Ostres, anem a fer una ullada a la nova OTT del 3CAT. Vale, pel que veig el primer que surt és com una mena de banner. Aquí segurament aniran apareixent doncs, totes les novetats quan les vagin posant i és exactament el que han fet ara a l'hora d'estrenar-ho, que han ficat el nou programa de l'Andreu Buenafuente, La Travessa... Però bueno, que d'alguna manera aquest banner de benvinguda aniran saltant les novetats i el que l'aplicació, en aquest cas 3CAT, tingui ganes de recomanar a la gent. I si baixem una mica aquí ens trobem el que jo em pensava que seria la pantalla principal. És a dir, jo em pensava que quan obrissis et sortiria SX3, EVA, 3CAT o CAT Ràdio, no és ara? Però sí, com sigui, no em desagrada gens perquè tens actualitat, que entenc que seran doncs el 324, notícies, programes de ràdio, etc. Tens aquí, ostres, fins i tot ja com Reels, no? Notícies d'última hora. Si tornem enrere, doncs, esports, l'SX3... Que clar, a veure, aquí potser podeu recuperar les meves seccions del random. A veure, random... Mira la Maria i en David, que guapos. A veure, buscaré l'últim dia que vaig estar... aquí. Aquí. Mira! Quin tio més guapo. Hola, Pol. Mireu quina llesca li vaig fotre al pobre noi aquest. Està sent molt bo. Opa! Ens ensenyem o què? Som-hi? Sí! Vinga, va. I de fet, si baixes fins aquí baix, hi ha els clips també, aquí pots anar directament. Que guapo, tio! Aquí quan vaig saltar, em podeu recuperar en la nova OTT del 3CAT. Ojo, que no va estar malament la cosa. Mireu, està cagat, en Vinga, va. veritat. Som-hi. Iuhu! Això em feia gràcia veure'm, jaja. I realment, si segueixes baixant aquí, doncs, això, el funcionament és com qualsevol de les aplicacions que coneixem. Aquí tens, doncs, novetats, i et surt aquí com més gros, no? Sèries, ostres, Borgen, ojo, Borgen. Babylon Berlin, totes amb doblatge en català, i les tindrem aquí com això, com qui té el Netflix, i estan aquí tots els episodis, i els mires quan vulguis, i amb doblatge en català. Segueixes baixant, programes d'entreteniment, podcast, documentals, molt bé. Ah, mira, i fins i tot ja lo del més vist, no? Que espero que... Entenc que serà més real que Netflix, perquè Netflix no se'l creu ningú. I el més escoltat, esclar, perquè com que també hi ha tots els programes de Catalunya Ràdio, els podcasts, etc. Realment funciona bé, funciona bastant ràpid. Anem a mirar a veure pel·lícules, anem a mirar alguna cosa, a veure si es veu bé. TV3, si us plau, no em rebenteu el vídeo per haver ficat uns minuts del vostre contingut, perquè això és publicitat gratis. Bueno, publicitat als meus 3 seguidors. Ojo, el discurs del rei, The Assistant Search, totes aquestes que fica Filmin, què és això? Algú sap què és això de que aquí sota surt Filmin? Igual la cedeix Filmin, perquè puguin estar un temps en la OTT, no? Si algú sap, que m'ho deixi a comentari, sisplau. Mira, posarem Bowling Point, que és d'aquestes que surt lo de Filmin, i entenc que sortirà directament amb el doblatge en català, no? Subtítols? Bueno, se sent en català, però clar, només es pot ficar amb subtítols, que funcionen molt bé, s'ha ficat de seguida, però no pots ficar en versió original. Al final, el que hem de fer és això, no? TV3, el 3CAT existeix per normalitzar la llengua i tal. Ara, si hi hagués l'opció de que ho poguessis escoltar també en versió original, simplement per poder triar, estaria ja collonut. Què més hi ha per aquí? Perquè a veure si cliquem aquí... Directes, o sigui, els programes que s'estan fent... Ah, mira, ara hi ha el Cuines. Mira-te'l en Marc, què passa, Borsut? A la part blanca del porro. Hòstia, està fent porros el tio, Això d'aquí... Des de l'inici... Això és collonut. Això està molt bé, gent. I si no, dius, mira, me'n vaig al directe. Pum. Directe al directe. Super, perfecte. Anem a mirar a veure què hi ha a EVA, perquè, clar, encara no s'ha presentat res com a tal. I aquí què ens anem trobant? Bueno, el programa de l'Esporcito, que això ja per xarxes i tal sí que se n'havia fet bastanta publicitat, no comments. La nova sèrie La mirada de la Fiona, La Turra, què és això de La Turra? A veure... Tertúlia, entrevistes i polèmiques sobre el que vulgui, l'Alba Riera i l'Andrea Gómez. Ah, doncs molt bé. Ah, mira, ja n'hi ha un parell d'episodis perquè els pugueu veure també. Està molt bé que totes les coses que són així, novetats i tal, fan com això, no? Com una aplicació tipus Netflix, tipus Movistar, que et posen el primer parell de capítols perquè t'enganxis i després ho vagis seguint. Està superbé. Què més? Clímax, que és el que era abans el Tindercat, no? Sí que sé que havien anat fent programes ja pel Twitch, però aquí els podran recuperar tots superbé, molt ben organitzat. Què més? Quins programes més hi ha? Tot és nou, això, o què? Bueno, Love, que ja rondava l'any passat. Dopamina, nou programa també. Ets un motivat, nou programa. Està molt bé. Aquí hi ha tots els programes que seran nous, que no surtin d'aquí, que han començat aquesta temporada. Canviem, Unfold... Què és això? Un viatge a través de les últimes bogeries del món tecnològic a Madrània. Hòstia! Ostres, molt bé. Home, mira, els vídeos de YouTube de l'Ariadna m'encanten, explicant totes les coses dels VFX i tota la mandanga. Ostres, mira, aquí hi ha ple d'episodis. Un altre dia haurem de fer, jo què sé, un directe o
o algo entrant a valorar i mirant els programes i a veure què tal, no? Com a mínim ara, de moment, el que volia veure era més o menys el funcionament, com està organitzat, la fluidesa... Anem a mirar a veure qualsevol programa. Vosaltres mateixos, el nou programa d'Andreu Buenafuente. Anem a ficar un programa perquè veieu que és molt fàcil, ràpid, que realment va superbé. Ara et toca a tu. Ojo! Un moment! Ojo, que tenim com una entradeta també, rotllo Netflix, no? Rotllo el tudum. Doncs ara, a partir d'ara, estarem super familiaritzats amb això. A veure... 3CAT Original. Pot ser que tingueu músculs vosaltres que nosaltres no tenim? El retorn d'un mite de la casa. Doncs, ostres, no està gens malament, eh? Està tot bastant ben classificat, funciona ràpid, funciona bé, les coses es carreguen ràpid. L'única cosa així negativa que tinc a dir és, doncs això, que a les pel·lícules estaria bé que també hi hagués la versió original. Igual només era en aquella pel·lícula, eh? Igual hi ha altres pel·lícules que sí que ha pogut ficar la pista d'àudio de versió original. Trobo que està tot molt ben organitzat, funciona molt bé. Endavant, endavant. Segur que anirem descobrint cosetes d'aquesta nova OTT del nou 3CAT.